La faula va, la faula ve, i de Carles Jordi Guardiola i Noguera us parlaré. Va néixer l'any 42 al cor de Catalunya, a Manresa, i va ser autor, poeta, assagista i editor. Va començar estudiant a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, i va ser després que va començar la seva carrera professional a un lloc que tots nosaltres coneixem, a l'editorial La Magrana. Potser no sabíem que ell n'era l'editor, perquè moltes vegades els editors queden darrere dels llibres, darrere dels autors, però estic segura que si mirem a les nostres lleixes de casa, algun llibre de La Magrana trobarem. Però aquesta no va ser la seva única tasca professional per la que va destacar. Ell és un gran estudiós i especialista de Carles Riba, de les cartes de Carles Riba, de tota la seva col·lecció epistolar. En va publicar un volum que va guanyar el Premi Crítica Serra d'Or, però després encara en va publicar 3 volums més, perquè hi ha més de 1.000 cartes. Però això no és tot. A part de que al llarg de la seva vida professional ha ostentat tota mena de càrrecs al voltant de la vida cultural i literària, ara l'any 2020, que encara després d'haver publicat aquest últim volum de cartes de Carles Riba, en va rebre més i va decidir que havia de buscar una manera de fer una bona difusió d'això. Com ho va fer? Trobareu en l'Institut d'Estudis Catalans una web on va publicant totes les cartes noves que van arribant. Això és molt interessant, és una manera de que la cultura estigui ben viva i que tothom hi tingui un accés. I d'una manera, a més, molt actual. Bé, la faula ve, la faula va, i anar a consultar aquesta web és el que jo us puc recomanar.